Sintonitza amb Televisió de Reus, on una imatge val més que 100 paraules. Hola amics, bona nit i benvinguts a l'edició del Reus Informatiu d'avui divendres dia 14 de juny. Informatiu que constarà de les següents notícies. Avui parlarem de la Fira de Reus, dues notícies importants. També parlarem del globus olímpic que hi ha a la plaça Mercadal i que es va inaugurar el passat dimecres dia 12 de juny. Continuarem parlant amb la Cambra de Comerç i Indústria de Reus perquè continua la conferència amb el tema de la venda per telèfon i com rendibilitzar la participació en una fira. També parlarem de Mòbil Auto 91, exposició del cotxe nou que va començar ahir dijous dia 13 de juny. La Unió de Dones de Reus i Comarques ha preparat la seva programació del mes de juny. L'Institut Politècnic del Baix Camp iniciarà noves modalitats de cursos per l'any que ve. L'Hospital Sant Joan de Reus ha organitzat el setmanari sobre tumors oasis. També parlarem de la tradicional Festa Major de Reus, la Festa de Sant Pere, que aquest any comptarà amb un pressupost de 25 milions de pessetes. També parlarem de la visita del conseller de Governació, Josep Comins, que va visitar el Centre d'Amics de Reus i va parlar sobre la seguretat ciutadana local. Neus Segrià, una prestigiosa ceramista, exposa la seva obra a la Sala Ankins de Reus. I per acabar, parlarem de la notícia tràgica de la mort aquesta mateixa tarda del regidor d'Hisenda i Règim Interior en funcions, Lluís Berime. Comencem doncs amb la primera notícia que hem obert el nostre Reus Informatiu, concretament de la Fira, perquè el passat dimecres, dia 8 de maig, Fira de Reus va entrar a formar part de la Junta Directiva de l'AFE, Associació de Fèries Espanyoles. Com a vocal de l'entitat, el motiu de l'acte va celebrar-se a Madrid i es va presentar a la premsa les dades estadístiques dels certàmens firals que es realitzen a les institucions firals associades a l'AFE. Entre les dades més significatives, cal destacar que durant el període de 1990 s'ha celebrat a l'estat espanyol 194 certàmens, mentre que l'any passat se'n va realitzar només 186. Tanmateix, s'ha produït un increment correlatiu en les superfícies adjudicades als expositors i el número d'expositors i el de visitants que supera els 11 milions. L'interès d'aquests certàmens està garantit pel fet que són 75 milions d'usuaris que freqüenten el conjunt dels certàmens en tota la comunitat econòmica europea. Una dada que cal remarcar és que el negoci induït a l'entorn econòmic per l'activitat firal ascendeix a més de 300 milions de pessetes. A banda d'això, cal dir també, continuant amb la notícia de la Fira de Reus, que el passat dijous, dia 9 de maig, va confirmar-se la presència de la Comunitat Autonòmica de La Rioja a la 11a edició de l'Expo Reus, la Fira Catalana del Consumidor, que es celebrarà el proper mes de setembre. La Fira de Reus va ser presentada a la ciutat de Logroño per tal de determinar el tipus de col·laboració que es realitzarà entre ambdues dues institucions. Durant les converses mantingudes entre el director general de Treball i Foment i Comerç del Govern de La Rioja, Francisco González Bergassa, i el delegat executiu de la Fira de Reus, Jaume Dalmau, es va acordar que la presència física d'aquesta comunitat equivaldria a 474 metres quadrats d'exposició, ubicats a la sala 4 del recinte firal, on es donarà a conèixer també tots els sectors representatius de La Rioja, el vi, la seva cultura, la gastronomia, festes, etc. A més de la presència a un estand, La Rioja participarà també a la campanya de promoció Expo Reus. Així, la Fira de Reus editarà uns cartells específics de la comunitat i les tanques publicitàries que inclouran la frase «Visiti La Rioja». Tanmateix, es donarà a conèixer la comunitat a l'espot televisiu i a tots els mitjans de comunicació escrits i orals. D'altra banda, es va acordar que el govern de La Rioja seria un dels expositors que formarien part de la ja coneguda superentrada. El passat dimecres, dia 12 de juny, s'instal·là el globus olímpic a la plaça Mercadal de Reus. Aquest indret albergarà l'exposició del projecte olímpic fins passat demà diumenge, dia 16 de juny. Aquest gran globus inflable va ser començat el passat dimarts i té un caràcter itinerant per les principals subseus olímpiques de Catalunya i la seva forma imita l'estadi olímpic de Montjuïc de Barcelona.
l'acte inaugural van assistir Pere Miró, director de la divisió del COP 92, Joan Coll, director de la divisió de Paralímpics, i l'alcalde de Reus, Josep Abelló, a més d'altres autoritats municipals. Durant aquest acte inaugural, a més del Parlament de les Autoritats Olímpiques, que van elogiar la ciutat de Reus i les seves qualitats com a subseu olímpica, es va fer homenatge a 3 esportistes minusvàlids, que foren Castro Andreu de Reus, Joan Fortuny de Riudoms i Rafael Llàtzer, disminuït físic. Encara que el Globus es va inaugurar dimecres a les 7 de la tarda, no va obrir les seves portes al públic fins ahir divendres a les 10 del matí. La Cambra de Comerç i Indústria de Reus continua amb la conferència, amb 2 conferències importants a càrrec del professor economista consultor d'empreses Jaume Carrió Figurer. Les conferències són amb el tema la venda per telèfon. Les dates per seguir aquesta conferència és dimecres de 9 i dijous dia 20 de juny. Seran actives de la tarda. L'altra conferència serà, també anant a càrrec de Jaume Carrió Figurer, serà com rentabilitzar la participació en una fira. En aquesta conferència es tractarà el tema la fira, una eina de promoció, activitats prèvies al certamen, emplaçament i disseny de l'estand i activitats annexes i posteriors al certamen. Hi haurà una única jornada, serà dimecres dia 26 de juny. Seran 8 hores lectives, l'horari serà de 9 a 2 de 2 del matí i a 2 Carrió Figurer, economista i consultor d'empreses. La informació, a banda d'això, si volen tindre més informació sobre aquestes conferències, cal que s'adrecin a la Cambra Oficial de Comerç i Indústria de Reus, que està al carrer Bauler número 4. Podrà anar de 9 a 1 del migdia i de 4 a 8 del vespre. El passat dijous, dia 13 de juny, va començar l'exposició de Mòbil Auto 91 a Reus, que romandrà oberta fins diumenge, dia 16. Al certamen del cotxe nou d'enguany s'espera que hi hagi una venda total de 100 vehicles. Aquesta exposició mostra la principal finalitat de vendre cotxes amb una obligació de creuar el sector de la crisi que pateix actualment l'automòbil. Enguany, aquesta organització pretén convertir-se en la segona fira del cotxe nou de Catalunya, segons el seu president Xavier Carnisser. Aquest certamen, com és habitual, es mostra al Palau de Fires i Congressos. Veiem tot seguit unes imatges d'aquests nous cotxes. El Servei de Traumatologia de l'Hospital Sant Joan de Reus ha organitzat un seminari sobre tumors oasis, banc d'ossos i alompels, que tindrà lloc el proper dia 22 de juny. El seminari s'ha organitzat amb motiu del 10è aniversari del Servei de Traumatologia. Començarà a les 10 del matí amb la intervenció del doctor Joan Major de la Unitat de Tumors de l'Hospital Sant Pau de Barcelona. Parlarà de les intervencions de la cirurgia radical dels tumors oasis malignes. El seminari clourà amb la discussió que faran els assistents sobre casos clínics. Parlem ara d'altres notícies culturals. L'Institut Politècnic Baix Camp iniciarà noves modalitats d'estudis pel curs que ve. Així, el proper any s'iniciaran cursos d'informàtica i de secretariat bilingüe de direcció, que aniran dirigits a les necessitats del mercat laboral de la zona. Aquestes noves assignatures, agrupades en mòduls, tindran una durada total de 800 hores lectives, 200 de les quals es faran en empreses de règim de pràctiques. El conseller de Governació de la Generalitat, Josep Gomis, va afirmar ahir a Reus que espera que el projecte de llei de seguretat ciutadana que prepara el govern socialista estableixi una normativa eficaç contra la delinqüència i específicament contra la droga. Gomis va mostrar-se satisfet dels nivells de plans de seguretat que dissenyen per als Jocs Olímpics. Gomis, que va fer una conferència al Centre d'Amics de Reus, va dir que el possible consorci entre Salou i Vila-seca per Parvus consisteix en una entesa entre les dues poblacions. I ara us recordem que demà, dissabte, dia 15, comença el programa oficial de les festes de Sant Pere d'enguany, encara que la inauguració no serà fins al proper dia 20 de juny. La tradicional festa major de Sant Pere de Reus d'enguany es caracteritzarà per un gran nombre d'entitats col·laboradores i per un pressupost de 25 milions de pessetes. Les principals activitats que conformen els actes de les festes de Sant Pere d'enguany seran de cultura tradicional, espectacles, esports i altres coses més. El programa d'actes comença demà mateix dissabte, però l'inici oficial no serà fins a la lectura del pregó que tindrà lloc el dia 20 de juny a les 9 del vespre i anirà a càrrec de Maria Font de Rubinat. A continuació tindrà lloc la tradicional tronada que encetarà les festes amb un caire festiu.
Les activitats més remarcades de les festes de Sant Pere d'enguany seran el macroconcert als 10 de Roca en Reus el dia 22 de juny, tot un seguit de revetlles populars la nit del dia 23 i la nit del dia 28. I per acabar tot un seguit d'actes tradicionals com la solemne processó del dia de Sant Pere amb xeremiers de Sant Joan i dansa de la Moma. També tindrà lloc un nou i esperat espectacle piromusical que es farà a l'Avinguda Sant Bernat Calbó, en lloc de fer-se al Parc de Sant Jordi, com era tradicional durant els darrers anys. I continuem amb la notícia trista. Aquesta mateixa tarda ha mort el regidor d'Hisenda i Règim Interior a funcions, Lluís Berini. Ha mort a l'Hospital Sant Joan de Reus. Berini patia una malaltia irreversible. Va ser ingressat ahir per la tarda en estat greu. Bé, amics, i acabem el nostre graus informatiu amb notícies del panorama artístic de Reus. Neus Sabrià, prestigiosa ceramista, exposa la seva obra a la Sala d'Art Ankins. La mostra, que començà el passat dissabte, dia 7, presenta una antologia de les millors obres d'aquesta ceramista reusenca i es mantindrà vigent fins al proper dia 6 de juliol. I ara també cal dir que a última hora han portat al nostre plató de Reus informatiu a Maria Dolors Màdico, que el proper dilluns iniciarà una exposició a la Sala d'Art de la Caixa de Tarragona. Maria Dolors Màdico, bona nit. Quin caràcter tindrà la seva exposició de pintures pastel sobre la temàtica dels animals? Bé, doncs és demostrar el que es pot fer amb un animal, no? Pintant-lo, a veure doncs, el que pensen la gent. Jo encara no sé el que pensaran. Penso que volen reflectir una tendresa i un afecte i a veure si a la gent els agrada, res més. Ha intervingut en altres exposicions o altres mostres? Aquesta és la primera i a veure si tots m'ajuden a que sigui un èxit. Què l'ha motivat a pintar animals? Que m'agraden molt i un gran amic meu, un molt bon artista, em va dir sempre has de fer el que t'agradi més, no? I aleshores és el que faig. M'agrada pintar-los perquè me'ls estimo molt. Que prepararà noves exposicions o noves... Home, si aquesta és un fracàs, no, però jo crec que no, que agradarà perquè els animals agraden, no? I a més se trencarà amb la monotonia a vegades del paisatge i tot el que sempre ha sigut. A veure si agrada a tothom. Així ho esperem. Quines tècniques, ja per acabar, quines tècniques empra la seva obra pictòrica? Jo faig servir pigments de color i me faig els pastels i així doncs tinc uns colors propis, ara l'últim, i tenen el meu caràcter, diríem. Això és la tècnica que faig servir, cada vegada doncs més evolucionada. Bé, Maria Dolors Màdico, moltes gràcies per concedir-nos aquesta petita entrevista. Passarem doncs al resum del Reus informatiu d'avui divendres, dia 14 de juny. El resum posarà el punt i final a la nostra edició del Reus d'avui divendres, dia 14 de juny. Una edició que us hem parlat de les següents notícies. La Fira de Reus forma part ja de la Junta Directiva de l'AFE, que és l'Associació de Fires Espanyoles. També us hem parlat del globus olímpic que hi ha a la plaça Mercadal, que va començar a instal·lar-se el passat dimarts, dia 12 de juny. La Comunitat Autonòmica de La Rioja serà present a la Fira Catalana del Consumidor del proper mes de setembre. Fins passat demà diumenge es mantindrà vigent l'exposició del cotxe nou Mòbil Auto 91 aquí a Reus. També cal recordar que s'ha realitzat a la Cambra de Comerç de Reus la conferència La venda per telèfon i com rentabilitzar la participació en una fira, que va a càrrec de l'economista Jaume Carrió Fiore. L'Institut Politècnic Baix Camp iniciarà noves modalitats de cursos per l'any que ve. El Servei de Traumatologia de l'Hospital Sant Joan de Reus compleu de 10 anys i per això ha fet un seminari sobre tumors oasis. També us hem parlat de les festes de Sant Pere d'enguany, que començaran les seves activitats demà dissabte, dia 15 de juny, que comptarà un pressupost de 25 milions de pessetes. El conseller de Governació de la Generalitat, Josep Comis, va visitar Reus, al Centre d'Amics de Reus, i va fer una conferència sobre el tema de la seguretat ciutadana local. També us hem parlat de l'exposició a la Sala Ankins que porta a terme Neus Sabrià, una prestigiosa ceramista reusenca. I per acabar una notícia trista, perquè el regidor d'Hisenda i Règim Interior, en funcions Lluís Berini, ha mort aquesta mateixa tarda. Bé, amics, això ha estat tot per avui a l'edició del Reus informatiu de divendres, dia 14 de juny. Fins al proper dilluns. Bona nit, que tinguin un bon cap de setmana. Adéu-siau.
Ara, cada diumenge al Nou Diari hi trobaràs una col·lecció de làmines dels pobles de les nostres comarques. Nou Diari, la força dels pobles. Aquest any, amb el teu ajut, hem fet 237 escoles, 113 hospitals, 396 projectes agrícoles. Però encara queda molt per fer. Dóna'ns el teu cop de mà. Passa per qualsevol caixa i només digues per Mans Unides, campanya contra la fam. Mans Unides, diners que ajuden de veritat. Descamps, Llobera 37, Reus. Vol fer de la seva llar un paradís? Consultin-nos a Art i Ferro. En som professionals. Art i Ferro, paradís de plantes i flors artificials. Des de que va néixer, la televisió de Reus sempre ha sigut un element històric molt ben escollit. Un núvol passa, els carrers s'han enfosquit i fot un ram com els de quan era petit. Darrere els vidres jo m'ho miro arrupit.
set de ma mare m'ha semblat sentir els cossos enmig de la sorra revolcant-se abraçats de la ment no se m'esborra no puc creure que s'ha acabat s'ha acabat, s'ha acabat, s'ha acabat. Al programa d'avui farem un petit recorregut per la muralla romana a Tarragona, explicant-vos la seva trajectòria arqueològica. Veiem-lo tot seguit. La muralla romana. La muralla fou la primera gran obra que els romans van emprendre a la seva arribada a Tarraco, per a la fortificació de la ciutat. Així doncs, Tarraco s'havia constituït com a capital de l'imperi romà a la península, degut a la seva situació geogràfica i estratègica, el qual recordava a una mena de Roma en miniatura. La fortificació de la ciutat fou motivada a que era la base d'operacions per lluitar contra els cartaginesos a la Segona Guerra Púnica i per a la conquesta de les terres de la Vall de l'Ebre i altres interiors peninsulars. Lluís Pons d'Icart deia que es presentava amb una longitud de 4.000 metres,